I moment de menjar-se la vida, de tastar-la, saborejar-la, disfrutar-la. I ho fem gràcies a Sandra Nebo. Bon dia, Sandra. Bon dia, Jaume. Què tal, com estem? Doncs molt bé, molt contenta. Fa temps que no ens escoltem, eh? Fa temps, sí. Entre problemes meus i de tot, aquí que s'ha acumulat, però al final, no hi mal que per bé no venga, ens veiem, ens escoltem i anem a menjar-nos la vida a una setmana ja de Setmana Santa. Una setmana santa, però... recordem, Sandra, que diuen el temps que farà un temps tot el contrari del que hem viscut ara. Sol, sí, sol, temperatures per damunt dels 25 graus, o sigui que molta gent voldrà anar a la platja, voldrà anar a la muntanya, a la piscina, i la gent està allà dels nervis amb l'operació en biquini. He de posar el meu cos ja al punt, com a psiconutricionista. Això suposo que cada vegada que ho sents te deuen anar sangrant les orelles, no? Sí. Tot i que sí que, per sort, cada vegada hi ha una mica més d'informació, però quan se'ns activa l'estrès de sentir que s'apropa la Setmana Santa, que estem, com tu dius, a una setmana, i sentim que hem de començar a treure'n roba i potser ensenyar el nostre cos, a moltes persones se'ns activen les pors i comença a haver-hi un estrès que dispara respostes de supervivència, i és fer el que sigui per canviar ràpid. Clar. I el cos no està preparat per canviar ràpid. No, ni molt menys el cos. Canvia, té el seu ritme. Fa canvis molt lents. I després aquí tenim els problemes de les dietes hipocalòriques, de les dietes restrictives, que és que comencem a treure'ns aliments, comencem a treure'ns calories, comencem a deixar de menjar pensant que ens aprimarem ràpid, i comencen a haver-hi molts problemes perquè comencem a tenir l'efecte contrari. Primer, si ja venim amb un trastorn d'alimentació o amb una alteració de la conducta alimentària, o sigui, aquesta conducta, sisplau, no la feu. O sigui, jo normalment no soc de prohibir, però aquí sí que ficaria una prohibició. No restringiu si heu tingut un historial de trastorns d'alimentació, perquè de veritat és un dels detonants, encara que fa anys que l'hagueu tingut, és un dels detonants. I després, si no heu tingut mai cap trastorn d'alimentació, podria ser un detonant, perquè les dietes restrictives generen alteracions de la conducta alimentària. Comencen a generar que el nostre cos tingui compulsivitat pel menjar. Llavors ens estem traient menjar pensant que tindrem un benefici i al final acabem amb tots els perjudicis. I no només això, sinó que el nostre cos el que fa és adaptar-se. Nosaltres pensem que controlem i que podem modificar el nostre cos, el nostre antojo, però no és així. El nostre cos té una intel·ligència pròpia i el que fa és dir, mentre menys tu em treus, doncs jo baixo el gast metabòlic. I el que genera és, sí, potser una baixada de pes inicial, que al final és aigua i múscul, però bàsicament, sí, el greix es tarda molt més temps en baixar, i arribem a una meseta, que vol dir que deixem de baixar pes. Clar. I és aquí on la gent s'agobia. On ens agobiem. Llavors el que fem és, o entrem en estrès, i aquí sí que pot ser que tinguem també ingestes compulsives a causa de l'estrès, llavors ens frustrem, llavors després intentem restringir una mica més, i entrem en un cercle viciós realment perillós. O el que fem és restringir una mica més. Com estic menjant ara no m'ajuda a baixar de pes, menjo una mica menys. I és veritat que a l'inici de fer una restricció encara més forta pot fer que baixis una mica de pes, però el cos, què fa? Què torna a fer? Què creus que torna a fer? Generar massa, la seva massa, la que necessita, no? El que fa és tornar a baixar el gas metabòlic. Clar. És a dir, i diu, tu em baixes? Jo també. No és per fastidiar-nos, és que a més ens enfadem amb el nostre cos. És que no baixa, ell només ens ajuda, ens intenta ajudar, estem preparats per sobreviure. Clar. Llavors el que fa és, entre menys menjar, disminueixo el gas metabòlic. I a més començo a generar uns canvis interns, hormonals, fisiològics, perquè estiguem pensant tot el dia en menjar, les nostres papil·les gustatives també es tornen com més sensibles, amb la qual cosa el menjar ens és més sabrós, i hi ha uns canvis en les hormones, en la grelina i la leptina, i comencem a tenir molta més gana i ens saciem menys. Clar. Amb la qual cosa comencem a tenir més gana i menys gast metabòlic. I arribem a un punt on realment tornem a arribar a una meseta. Una meseta, no baixem, i això no és sostenible. Què passa, llavors? Hi ha un dia en el que la majoria de persones el que fa és
enviar la porra, no? La dieta que clar. Està fent. I tornen a menjar molt més del que menjaven abans. A la compulsivitat ve després. Sí, amb tot aquest procés el que perdem és un teixit, que és or, que és la massa muscular. Uh-huh. Tota aquesta pèrdua de pes que nosaltres veiem si ens pesem a la bàscula és pèrdua de teixit muscular. Uh-huh. Per això hi ha canvis tan ràpids de pes. I és un teixit que és or, perquè ens manté metabòlicament actius, perquè també ens protegeix, perquè a més és el que visualment, si hi ha persones que el que volen és visualment veure's millor, és el que ens dona una estètica, una condició física molt millor. I estem perdent aquest teixit metabòlicament actiu i el que fem és doncs, encara més baixar el gas metabòlic. Amb la qual cosa, quan ho enviem conscientment a la porra, a la dieta, o no podem més i el nostre cos pren el mando una altra vegada i ens fa arrasar amb la nevera perquè està amb una gana extrema, el que passa és que hi ha un augment molt més que abans, perquè el nostre metabolisme està molt més baix. Per tant, si hem baixat el gas metabòlic i estem menjant grans ingestes, el que farem és augmentarem. I augmentarem el mateix pes i una mica més. Després de cada dieta més o menys hipocalòrica restrictiva, normalment ens deixem 3 a 5 quilos més. Sí? I llavors, clar, volem això? És a dir, qui vol això? Clar. No? El que volem realment són canvis sostenibles, però clar, quan tenim la Setmana Santa aquí, quan tenim una boda, quan tenim un acte social, se'ns activen les alarmes i volem alguna cosa ràpid. Però clar, realment, parem a pensar, val la pena baixar ara 2 quilos? Que a més no estàs baixant quilos del que tu realment voldries que seria greix, sinó estàs baixant quilos d'un teixit que necessitaràs, que t'ajuda a mantenir-te bé, a mantenir-te activa, a mantenir-te en una bona condició física, per després tenir tots aquests prejudicis. Jo crec, sincerament, que si fem un acte de consciència, activem la nostra part adulta i racional, ningú vol això. Clar. Ningú vol això. Uh-huh. Sí o no? I a més, estudis demostren que són molt pitjors les fluctuacions de pes que mantenir un pes alt en el temps per portar hàbits saludables. Perquè moltes persones també diuen, val, no és per estètica, però és per salut. Jo faig una dieta per salut. Sí, però és que totes les dietes restrictives no són saludables. Ja està demostrat que no són saludables, perquè no són sostenibles. En canvi, hi ha altres hàbits alimentaris que sí podem canviar i que sí són sostenibles i que això sí que ens beneficia a nivell de salut i potser, si el teu pes natural és més baix del que tens, potser a la llarga sí que el teu cos es regularà i anirà arribant amb un pes natural, com vam dir. Sí. Perquè si... Digue'm. No, digues, continua. No, perquè el que farem, si fem restriccions, sí o sí, és fer aquestes fluctuacions. Llavors, la fluctuació no és cap a dalt, cap a baix i sempre en el mateix punt, sinó és cap a dalt, cap a baix, cap a dalt més amunt del cicle anterior i cap a baix i cap a dalt més amunt. I això, doncs, realment, no només ens frustrarà, sinó que, a més, porta molts problemes de salut. Llavors, canvis sostenibles. Què m'anaves a dir? No, que és, vivim en una època en què volem els canvis ràpid, volem que tot passi ràpid. Comences en el gimnàs, vols estar allà com Schwarzenegger, en els seus millors temps, de seguida, no? O quan comences a fer dieta ja vols tindre el cos de la modelo de moda. I ho volem ràpid, no? Volem resultats ràpids per la sensació. Suposo que perquè vivim en aquest món de la rapidesa i de que ha de ser allà... Sí, però no funciona. Però no funciona. Però això és el que potser ara mateix ens estan impedint a molta gent d'eliminar no? el teu concepte d'aquestes dietes ràpides que estem parlant, perquè lluitem no? contra un món que ara demana resultats ràpids constantment. Bueno, però que ens el demani, el món no ens el demana. Ens el demana una societat. Una societat. I tampoc no sabem qui de la societat. Llavors, jo aquí qüestionaria, miraria el capítol de la paciència, de menja't la vida. Sí, no, però això volia arribar aquí. Sí. I recomanem als oients i als que ens estiguin veient en vídeo que deguin el de la paciència. I després tornin a veure aquest programa. Perquè és veritat que, com tu dius, ens sentim amb un impuls d'anar ràpid, però parem un moment perquè qui ens ho demana i realment això ens beneficiarà. Clar, volem resultats ràpids. I tampoc a la vida no hi ha res que tingui resultats ràpids, sigui quan fas una empresa, quan treballes a casa. És el tema del fill. Abans ho parlàvem off the record. Quan tens un fill,
el fill no es té ràpid, t'has d'esperar 9 mesos i després t'has d'esperar a criar-lo, sí, i després de... tot té un procés que no és ràpid, res és ràpid a la vida, tot és a base de constància i treballant-ho, sí, i confiar, no, en el que estàs fent. Sí, sí, sí. I si paciència, i paciència. I paciència. Si tu comences un qualsevol canvi, i sobretot d'hàbits de salut, avui, potser començaràs a tenir resultats al cap d'un any. Però això costa tant d'assumir. De fet, quan comences a entrenar muscular a nivell muscular, tu pots començar a entrenar avui i fer molt esforç, però tu començaràs a notar canvis realment amb el que és la condició física real, si et vols veure una mica de to muscular, potser al cap de 9 mesos, com tu dius, quasi un embaràs. Però clar, hem de tenir molt clar això, perquè si no ens desmotivem en el camí. I necessitem anar sentint aquells canvis sutils que jo proposo que us fixeu, i us vaig proposar els primers programes abans de mirar la bàscula. Augment del nivell d'energia, satisfacció, com et sents tu mateix, i altres marcadors molt més fiables que el pes a la bàscula. Llavors, cada vegada que et proposis un canvi, jo et demano que et puguis preguntar, podré mantenir-lo en el temps, realment, aquest canvi? Si no, no el facis, perquè és molt pitjor anar fent canvis alimentaris, sobretot, que fas i treus i fas i treus, perquè hi ha canvis en la flora intestinal cada vegada que canviem l'alimentació. Llavors, el cos necessita temps per adaptar-se. De fet, mesos necessitem canvis que puguem mantenir, perquè aquests canvis en la flora intestinal, si de sobte anem fent una setmana tot de verdures o tot de fruites, restricció, dejunis, i després tot el contrari, processats, tot d'un altre tipus d'aliments, el nostre cos es torna boig i comença a generar un estat inflamatori, que això sí que és molt pitjor que no fer cap canvi de moment. És a dir, prefereixo que us proposeu de reflexionar durant un temps abans de començar a fer una dieta, que una dieta total és allò d'un menú que m'han donat algú, és un canvi radical, canvi total de la teva vida, de la teva alimentació, que això no es podrà mantenir segur, i molt menys si és hipocalòric. Encara que sigui, ja et dic, la millor dieta del món en el que és equilibradíssima, tampoc, perquè és un canvi radical i necessitem fer petits canvis. Petits, o sigui, cada setmana un canvi, cada 15 dies un canvi alimentari, si voleu fer. I després no podem erradicar hàbits, sinó substituir-ho. Per exemple, si volem deixar de prendre Coca-Cola, perdó, es pot dir les marques? Bueno, cafès de cola. No crec que la Coca-Cola s'hagi fet més rica per haver-lo mencionat ara, tampoc, El pitido. Doncs canviem-ho per aigua amb gel i llimona, per exemple. Però no t'ho treguis. Si tu fas un refresc per la tarda o et sol fer un refresc per dinar i no ho vols canviar per aigua o no ho vols, o per exemple, ho vols erradicar, no. Intenta modificar-ho. O, per exemple, si et prens un cafè amb llet cada dia i el volguessis treure per lo que sigui, doncs canvia'l per una infusió. No? Si vols, per exemple, eliminar... Jo no recomano que eliminem pa o que eliminem cap tipus d'aliment, sinó que el substituïm per diferents variants més saludables. Per exemple, doncs el pa blanc per pa de massa mare i de diferents cereals. Per exemple, anem fent modificacions. Sí? Molt bé. I el que dic, dos canvis a la setmana, només, i vés afegint cada vegada que ja l'hagis assolit, cada 15 dies o cada setmana, depèn de com a tu et vagi bé, vés afegint un més. I es generarà un efecte bola de neu, sí? De beneficis. I a més hi ha un efecte d'apilament d'hàbits, que un bon hàbit... Te conduïs a un altre. Ah, exacte. Llavors, abans de fer una dieta, jo sí que us recomanaria que incorporeu aquests hàbits sí o sí. Hem parlat en altres programes de millorar la qualitat de son. Recomano que el veieu per no tornar a parlar d'això, perquè sense uns bons hàbits de son no et proposis fer cap canvi alimentari. Sí? Primer, perquè els nivells elevats de cortisol, l'hormona de l'estrès, que augmenta quan dormim malament i o poc, genera acumulació de greix, desajustos metabòlics i hormonals, augment de gana, disminució de sacietat, i per això que no podem fer cap canvi alimentari, no podrem. Clar. Després incorpora alguna cosa d'exercici abans de intentar fer qualsevol dieta, és a dir, abans de fer qualsevol dieta restrictiva, intenta incorporar, mira, només que fossin dues sessions a la setmana de per exemple, aquests exercicis d'alta intensitat, però curta durada, de hits, que en YouTube tenim moltíssims d'aquests, una miqueta o camina, el que sigui, abans de fer cap dieta, intenta fer una mica d'exercici i fins que no ho aconsegueixis, no intentis també fer cap altre canvi alimentari. Perquè sense incorporar uns hàbits d'exercici no té cap sentit que fem molts canvis alimentaris, perquè necessitem aquests canvis en la salut global.
I després, dos hàbits que sí que recomanaré sí o sí. Tinc temps? Sí, sí, ens queden 3 minutets, sí. Oi? Intentaré en 3 minuts. Hmm. Doncs afegir prebiòtics, sí, que són els aliments de la nostra flora intestinal. Necessitem cuidar més el nostre intestí, no treure'ns coses, no restringir, sinó cuidar el nostre intestí. Doncs afegir més fibra, que de fet amb els vegetals ja tenim, kèfir, per exemple, els encurtits també, tot el que són els cucumbrets o els encurtits, també són un aliment per la nostra flora intestinal. I després, greixos saludables. Intenteu, això sí, evitar el que són els greixos el greix de l'oli de girassol, que a més, tal com està... Ah, tal com està, millor, és més fàcil estalviar-se. Oli d'oliva, oli d'oliva, sí. I si el teniu, no l'utilitzeu per fregir, perquè són molt poc estables. I el que passa quan les fregim i les cuinem és que generen compostos tòxics i són proinflamatòries. Llavors això provoca desajustos metabòlics, desajustos hormonals, que és precisament el que no volem i és el que ens causa problemes com és la inflamació, la sensació d'acumulació de greix i molts problemes de salut. Llavors, clar, imagineu-vos, en comptes de posar-nos a fer una dieta radical, passar gana, passar-ho malament i tenir tots aquests perjudicis, només canviant aquestes cosetes i també, sisplau, la hidratació, aigua. L'aigua no serveix per perdre pes, sinó que ens ajuda que el nostre cos funcioni com ha de funcionar. I si volem tenir salut i volem tenir el nostre cos regulat perquè ens ajudi, donem-li hidratació, perquè hi ha gent que es posa a fer dietes restrictives i no beu aigua. Clar. Llavors, clar, és molt paradoxic això, paradoxal. O sigui, necessitem donar-li al cos el que necessiti perquè funcioni millor i deixar-nos de generar-li més estrès i més gana. Molt bé. Doncs ja sabeu, són els tips que ens dona de la Sandra perquè no ens agobiéssim de no voler fer aquestes dietes restrictives que a la fi no t'estan ajudant gens ni per al moment ni per al futur. Que hem de ser conscients. Jo també una cosa que deia és que si vols un canvi l'has de voler tu, que no te la diguin els altres que vols el canvi. Vols canviar tu d'hàbits, vols alimentar-te bé perquè saps que és bo, perquè tu ja ho saps i no perquè t'ho demanen els altres. Sí, clar, sí. Exacte. Que no vulguis canviar de físic perquè t'ho demanen els altres. Vols canviar de físic perquè ho vols tu, perquè és una decisió teva i perquè saps que és més saludable i punto, ja està. Que no t'ho diguin els altres. Totalment. I quin és el, sobretot, connecta amb el propòsit d'això que faràs. És a dir, quina és la finalitat de tot això i canvis sostenibles. Això ho podré mantenir amb el temps. I bé, fins aquí, doncs, que passeu molt bona Setmana Santa. Que la gaudiu, que us mengeu la vida. Sí, la mona, també, que bé. La mona també, la mona, cap problema amb la mona. Que gaudiu de la mona. A gaudir de la mona. No hi ha problema. Que mirin el programa del sucre, el problema no és el sucre. Avui teniu deures. Teniu que escoltar programes per arribar bé la Setmana Santa. Doncs, Sandra Nabog, moltes gràcies. És un plaer aprendre de tu, de tots els dijous, les cosetes que ens dones per a menjar-nos la vida. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. La setmana que ve.